nostres estudiants trobaran feina són treballs que en els últims 5 anys no existien. Per tant, segurament hauran de formar-se i informar-se al llarg de tota la vida. És molt important aquesta fira per les fires d'aquest tipus a tot el territori per dues qüestions. Primera, la proximitat, perquè l'educació sense la proximitat, sense l'entorn, no té cap mena de sentit, no és l'eficiència que podria tenir. I segona, perquè la necessitat d'orientació a l'acompanyar, a triar en aquests salts entre l'obligatòria i la postobligatòria, en aquesta educació llarg de tota la vida, aquesta orientació, tothom, tots els estudis ens diuen que és imprescindible per triar bé i per tenir èxit educatiu en la vida. Fa 10 anys, la primera edició es va celebrar el 2007. Això era una demanda que ens venia per part de l'Institut, que d'alguna manera calia que el jovent sapigués quina era l'oferta que tenia al voltant. I aquesta oferta que tenia al voltant, en el nostre cas, no tenia de fronteres administratives, perquè tant són els recursos de l'Oronya com del Baix Llobregat o els recursos del Penedès, els que tenim a la vora, ser terra de frontera, ens porta aquesta situació. La fira va començar el 2007, l'edició del 2007 i del 2008 van ser una fira en clau local. A partir del 2009, aquesta fira va començar a tenir un abast territorial i ara és una fira que representa tot un territori de tota la Noia Sud, que aquí van passant els seus estudiants i van coneixent quins són els recursos. Les novetats d'aquest 10è aniversari són que hem aconseguit, amb l'ajuda de la Diputació, com des de la primera edició, però en aquesta edició en especial, ens han fet un informe per intentar valorar quines eren les millores i en què podíem fer un pas endavant per millorar la qualitat, per millorar l'atenció, per millorar tots els aspectes de la fira. S'ha donat més protagonisme a l'espai d'orientació personalitzada. També s'ha creat un espai d'experiències en el que poden conèixer directament què és el que fa l'infermer, què és el que fa qualsevol professional aquí, poden conèixer de primera mà l'experiència. S'ha fet a la sortida, a l'entrada, un fotocall que als jovents els agrada molt. Bé, toca també agrair a tothom que està avui aquí, a tots els estants, tots els que avui participeu, que esteu aquí. Moltes gràcies, porteu ja hores de muntatge i les hores que us venen per davant avui, que seran llargues i dures, però segur que agraïdes per tots vosaltres. També agrair a l'Institut de Masquifa la presència i la insistència en aquest projecte. També amb tota la xarxa TED de Noia Sud i, com no, a la Diputació de Barcelona, el seu recolzament, no només aquest any, sinó en tota aquesta trajectòria. Bé, quan un fa un any a l'altre, què és el que puc fer, també en l'àmbit d'esquifir, en l'àmbit de formació, hem pogut fer algun salt. I aquest any podem presentar orgullosos un nou projecte que ha arrencat a la beguda, un nou projecte que el que es dedica és a poder atendre a un col·lectiu que és persones amb algun tipus de discapacitat que ja han acabat l'ESO i que en aquest moment no trobava un recurs perquè poguessin seguir el seu trajecte de formació per tal d'intentar arribar a aconseguir l'ocupació d'aquestes persones. La veritat és que són d'aquelles petites coses que des dels que som els responsables polítics ens fa orgull i satisfacció de poder tirar endavant. Felicitats!